Avui ja s'ha conegut que efectivament ja fa setmanes que està tancat, que vindrà doncs, un congrés que és referent mundial del sector audiovisual, que és un sector estratègic, un sector molt important, que mobilitza milers de persones i per tant que en quantitat econòmica és important, però no només en quantitat, sinó, insisteixo, amb el tema, no? Amb un sector estratègic també per a l'ecosistema econòmic de la ciutat de Barcelona. Aquesta és una nova notícia que dona un nou impuls a l'economia, que ha passat doncs, uns mesos de dificultat l'any passat, però Barcelona no només ha resistit, sinó que agafa un nou impuls i es consolida com a ciutat de referència en fires, en congressos i, a més, amb inversions en temes i sectors estratègics que interessen moltíssim a la ciutat. L'arribada d'aquest congrés seria comparable en el moment en què va arribar el Mobile, que després el Mobile s'ha fet molt gran a la ciutat de Barcelona, però quan va arribar doncs, tenia unes mesures més acotades. Aquest congrés ara mateix no té les dimensions que té l'actual Mobile, no? Però sí seria comparable a quan va arribar el moment en què va arribar el Mobile, que després va créixer a la nostra ciutat. El que sí que és totalment comparable és, primer, que és un tema, un sector estratègic, com és el món de l'audiovisual, però a més també amb què és el congrés més important del seu sector, igual que el Mobile és el congrés més important del seu sector. Aleshores, que en temes estratègics els congressos de referència mundial triïn la ciutat de Barcelona per créixer i consolidar-se, crec que és un indicador claríssim de que la nostra ciutat està molt ben posicionada internacionalment i que efectivament doncs, estem en un moment de creixement i d'aprofitar oportunitats per consolidar no només congressos i fires molt importants que tenen una aportació econòmica important a la ciutat, sinó que a més activen i potencien l'ecosistema científic, emprenedor i tecnològic de la ciutat. Vam passar l'any passat moments difícils, tant primer amb l'atemptat com després amb el moment polític institucional complicat, però Barcelona en tot moment ha estat activa, no ha estat passiva davant d'aquests aconteixements. De fet, jo mateixa, després dels moments més complicats, he escrit activament a les principals fires i congressos de la nostra ciutat per enviar un missatge de tranquil·litat i que garantíem l'absoluta normalitat i funcionament de la nostra ciutat. Fira ha estat molt proactiva en aquesta feina i ho hem estat també com a ciutat. Ens hem reunit amb els diferents actors empresarials després d'aquests moments de dificultats i hem generat sinergies i jo crec que ara es veuen els resultats. No només no hem estat passius, sinó que hem estat proactius per donar aquest missatge de confiança, la ciutat ha funcionat bé, hem tingut el millor Mobile, això també ha estat un moment important, igual que l'Smart City Expo, ens han vingut a visitar de tot arreu del món, han vist que efectivament la ciutat funcionava igual o millor que mai i per tant doncs, això consolida la ciutat de Barcelona, que insisteixo, no només ha resistit en moments de dificultats aquest any passat, sinó que ara mateix viu un molt bon moment i un nou impuls i de fet cada setmana s'anuncia hi ha noves inversions i noves empreses en sectors estratègics que trien la ciutat de Barcelona per instal·lar-se i per créixer. No? Jo crec que això és fruit de la feina de moltíssima gent i per tant hem de felicitar el conjunt dels actors de la ciutat, tant privats com públics, i hem de seguir treballant en aquest camí.